doncs us porto avui 3 exemples per practicar esport aquest estiu. Doncs parlem amb el món curiós de l'esport. Avui de tots aquests raros ens centrarem només en 3. Un que va relacionat amb les orelles, l'altre que va relacionat amb cabres mortes i un tercer que ens cau una miqueta més a prop i precisament va de caure. No sé d'on t'atreus tota aquesta informació, tio, perquè això no ho havia vist mai. Disculpi les molèsties, presenta... El món curiós. Perquè tu sabies que... Bones, Molt Riqui Narci. bones, què tal? Ja tornem a estar en un altre podcast del món curiós, una altra secció del Disculpin les molèsties. I avui us voldria parlar d'esports curiosos i surrealistes que se celebren en algun lloc del món. Voltarem pel món. Esteu avorrits de tant futbol? Bueno, jo és que esportivament sóc una persona que fa temps que no gasto les energies en una altra cosa. Ja no mires futbol. No, cuino molt. Bueno, mira, és un bon hobby. Sí. Ell ha començat per Masterchef Junior. Jo faig un esport molt curiós que és el de les palles. És agafar una palla i ajuntar-la amb una altra i així successivament fins fer-ne moltes de palles. Canyetes de bar, vols dir, no? Sí, d'aquestes. Vale. I el que està claríssim que el més esportista del grup es en Guido. Guido. Pues siempre me ha gustado el baloncesto, pero nunca he hecho mucho deporte, quitando el ejército, que ahí sí, ahí le tenía que dar caña. Déu meu, l'ejército, ja parlarem un dia d'aquesta etapa de la vida. Doncs parlem amb el món curiós de l'esport. Doncs sí, us porto avui 3 exemples per practicar esport aquest estiu. Mira, si us animeu. Això sí, tots tenen en comú que t'hi pots fer una mica de mal. Bueno, mira, la sang pot aparèixer en qualsevol moment, no sé. I a l'estiu tots portem menys roba, ens fem més esgarrapades, no sé. Estem més promiscus a tenir sang, no? Jo ja en tinc un, Has dit esports, estiu, poca roba i et pots fer mal. És l'esport de l'operació biquini, tu. Passar-se hores i hores sense menjar, no? Exacte. Doncs molt bé, d'esports estranys i minoritaris pel món n'hi ha moltíssims. Ja en sabeu d'aquests que tiren el formatge i la gent el persegueix, altres que es tiren troncs, els bascos que juguen amb escacs de pedres, no? A veure, Muevo la reina! El formatge està molt de moda últimament, Hi ha gent que mataria literalment per un bon entrepà de formatge. Sí, tal com estan les coses. Però bueno, avui de tots aquests raros ens centrarem només en 3. Un que va relacionat amb les orelles, l'altre que va relacionat amb cabres mortes i un tercer que ens cau una miqueta més a prop i precisament va de caure. Si voleu, comencem. Doncs molt bé, el primer esport que té com a peculiaritat que no fa servir cap de les extremitats. Normalment tots els esports que practiquem fem servir les cames o els peus, no? Esport. La telequinesi, no? La telequinesi fa la ment. La telequinèsia i el xantra, tampoc. No. Segur que hi ha algun esport que es practica amb la llengua, però avui us parlaré d'un que es practica amb les orelles, que també és ben raro. Aquest esport es diu airpull o tirón de orejas. Vosaltres heu practicat algun cop un esport amb les orelles? Jo l'esport que he practicat és l'otorrinolaringòlogo, amb les orelles. Vaig i me les posen a punt. Te les netegen bé? Sí, a pressió. M'hauràs de passar el contacte.
Jo practico un esport molt interessant. Amb les orelles, dic. Sí, és escoltar-me a mi mateix quan parlo. Que cansat. És egocèntric. Molt cansat, sí. Doncs molt bé, doncs aquest airpool, el tirón d'orejas, és un esport tradicional a Alaska, de la cultura inuit, i posa a prova la capacitat dels participants a suportar el dolor. Participen dos oponents, se senten un davant de l'altre i es fan passar un cordill o una goma per darrere les orelles. Cadascú per la seva dreta, d'esquerra a esquerra. Si voleu, mireu el vídeo i ja veureu A veure. com de bé ho passen. Doncs vinga, punxa el tio. Madre mía. Punxa el vídeo, no a mi, sisplau. Va d'això, no? Doncs sí, mireu, n'hi ha que s'arriben a fer sang i tot, que necessiten ficar-se tiritat. Pobra goma, pobra goma. Sí, es tiren molt fort a veure si se li escapa l'orella de l'altre i, bueno, les cares de dolor són impressionants, aquesta gent. I el públic veig que va protegit per si la goma salta i els toca amb ells. Els hi toca, o comença a rajar sang allà i els esquitxa. I no sé si és més dur a l'esport aquest de les orelles i la goma o el d'aixecar pes amb els genitals, que també existeix. També. Jo pel que estic veient és té mala pinta, Sí. Yo tengo una muy buena idea y yo creo que es un poco como en Rusia cuando se dan guantazos también como deporte y es para calentarse y que hace frío, tío. Claro. La oreja que aquellos sufren la tienen coloradas como tomates. Precisamente es un deporte que dentro de la tradición inuit es un juego para los niños, para fortalecer su resistencia, ya que el clima allí es de la hostia. Como mínimo tienen las orejas calientes. No sé d'on t'atreus tota aquesta informació, tio, perquè això no ho havia vist mai. Pues mira, anar fent voltes pel món. I un dia vaig entrar en un local i vaig veure en un cantó hi havia una pelea de gallos i en l'altre hi havia pelea de tirón d'orejas. La gent apostant allà. Pot ser que els jugadors de l'MMA participin en aquest campionat? Perquè tots tenen les orelles... No ho aguantarien. Segurament. No ho aguantarien. Segurament. Yo creo que les han calentado tantas veces que la goma ya resbala porque la oreja está ahí muerta. Está lubricada. Ya no hay cartílago. Sí. Hay alguno que tiene un muñón allí, no hay oreja. Com es guanya això? El que rendeix, tio, es trenca la goma. Clar, el que estira més de l'altre. O sigui, què hem de fer com en Van Gogh? O sigui, quan salta l'orella... Podria ser que algun cop alguna orella saltés. Bueno, en Tyson ho va fer. En un combat d'ahir. En Tyson tenia gana. Tenia gana que no havia esmorzat. No puc tombar menjar l'orella. Sí, clar, Doncs sí, molt bé. Doncs aquest airpool era el primer esport. Ho entenc tot. Si voleu. En Deadpool deu jugar a aquest esport. Ara entenem molt millor el nom de l'esport. Sí, ara ho entenem tot, sí. Clar. Anem amb més esports, vinga. Doncs anem amb més esports, vinga, anem amb un altre. Ens anem cap a Àsia, cap a l'Afganistan, i és un esport que es diu Buzkashi. Atenció, vosaltres sou animalistes? Us fa mal veure animals que pateixen? Home, i tant. Animals morts? A mi, des de que se'm mori una planta ja pateixo, si veig un animal mort ja m'afecta moltíssim. Jo tinc un problema. Jo pateixo quan es mor una planta i quan es mor un animal, però quan me menjo un bistec o me menjo unes bledes, m'encanta. Ja el veus talladet i repartit amb safates, això ja és diferent, No, jo tanco els ulls i... Molt bé, doncs aquest esport no sé si us agradarà gaire. El Buzkashi és un esport nacional d'Afganistan i és com una espècie de polo, de joc de polo, que van ginets muntats a cavall amb dos equips, aquests són de 10 homes cadascú. 10 homes i un cavall. Cadascú amb un cavall, és a dir, en total són 20 cavalls i 20 homes. No sé si hi ha àrbitre en aquest esport, però bueno, i la intenció és sumar més punts que l'altre. Però, en comptes de pilota, el que fan és córrer amb una cabra sense cap. Una cabra decapitada i li tallen un parell d'extremitats i s'han d'anar passant aquest cadàver i anar-se'l traient un a l'altre. Saps quina és aquesta cabra?
No la coneixeu? Quina, serà- És la cabra aquesta que venia d'aquí, del sud d'Espanya. Sí, que primer la portaven La cabra de la Legión, sí, claro. primer la portaven a la Legión, després la van portar allà a la festa major, que la van tirar per un campanar. Sí, que era molt típic. Sí, i ja després, per guanyar 4 duros, la van vendre sense papers ni res, aquí al Pakistan, no dius? Bueno, és Sí, que a Afganistan, sí. deien que quan la tiraven del campanar ella no sofria perquè els de baix estaven amb unes mantes del top manta que li pillaven els negritos perquè no s'estimbés. Car si no sofria perquè era millor tirar-se del campanar que no anar al Pakistan, tio. També. La que moria se l'emportaven i elles ho sabien, clar. I això Sí. s'ha considerat com un esport? És un esport, mireu el vídeo, ja veureu. Atenció, abans de posar-lo. Per majors de 18 anys i que no siguin minimalistes o animalistes. I si voleu tancar els ulls també apreteu un like per no posar-lo. Sí, Anem a veure-ho. Sí, això són 20 segons, mireu cap a un altre costat i ja està. Vinga. Això està considerat com un esport, no? Sí, sí. Mira, però la cabra sembla que es mogui, Home, la omplen de sorra, perquè pesi més. Es foten unes hòsties, pobres. Mira. A veure, si els toros estan permesos, això no sé. Sí. És un esport que el van prohibir els talibans. Quan van entrar al poder al 90 i pico, el van prohibir. Perquè si està... Podria estar la Tanto pell quejarse plena de de los sorra. Sí. Home, segur que ja té la carn tova. Després de tants cops, són com els És un pops. pelele. Per això és tan bon els kebabs, tio. Deu ser carn de cabra. Claro. El kebab vacían la cabra y cuando la van a llenar de piedras se llevan la carne y va para hacer el durum. En fi, bueno, aquest és un joc només per homes, tant els genets com els cavalls. No hi ha llegues, no sé. La cabra segurament també és mascle. I els espectadors també, tots són homes. Caballo descabezado. Estaría bien, a lo mejor algunos lo descabezan allí. M'he fixat en el vídeo que també hi ha un participant que entra dins del forat. Això és doble punt o...? No sé, No? se li va anar la olla i va dir, no tinc cabra però em llenço allò, si em donen algun punt. No? Els patrocinadors d'aquest esport, qui deuen ser? El Xúper. Sí, el xupacabres. Pot ser. El xupacabres és un negoci. El Pozo. Al-Qaeda. La Nike. També. També, molt bé. Bueno, doncs aquest era el segon... Sombreritos de la Legión. Sí. Merchandising everywhere. A l'escut ja sabeu quin és, Collons! no? L'escut deu ser la cara, que no... Sí, El treuen primer perquè no tingui cap cop i es vagi bé. El Chicago Bulls podrien ser, no? I després també el Zara, que fa les samarretes aquestes de borregos. Barates. També. No, d'una cabra s'aprofita tot. Sí. La campiona, la que té pelegrí, deu ser més cara, no? Segurament. Sí. Segurament de premi també et donen el cap, no? Com a trofeu. I el títol, Pelegrí. Pelegrí. Bueno, en fi, ens estem anant una mica. Anem a seguir amb els esports, si és que Esto de considerem Burgos. esports. Houston, tenemos un problema. Quin? ¿Qué ha pasado? Què ha passat? Era conya. Ah, Ja m'està Bueno, va. nerviós, dic, a veure si desperta la cabra i ve cap aquí, saps? Eren els talibans, ja. Amb l'última curiositat. No, pero algún comentario nos vamos a ganar, sí. sí. A veure si endivineu quin és el tercer esport que us porto avui. Farem una petita endivinalla. Us dono 3 pistes, a veure si l'endivineu. La primera pista és un esport que va de caure i ens cau una mica més a prop que aquest de l'Afganistan, per exemple. Bueno, doncs anar al bar. Sempre, quan vas al bar, quan surts del bar, ets més propens en caure.
és un bon esport, molt bé, però no és la resposta correcta. A veure si hi ha algun oient que ens ho vol escriure pels comentaris i abans de que ho resolguem, a veure si algú l'encerta, va. Vinga, estarem al tanto, Vinga. Podríem dir que és originari de les Illes Balears, però normalment no el practiquen els autòctons. Ja ho sé, la caça a l'elefante. La casa de l'elefante. Sí, del senyor rei. Hi havia la casa de papel. I la casa de l'elefante. Sí, amb el senyor rei, sí. Tampoc és aquesta. No, hòstia, era bona, La última pista, va. Yo no sabía que eso se consideraba un deporte, pero voy a decir... No, dime. Perdón. La última pista, va. Podríamos decir que es como el salto de trampolín, pero sin trampolín. ¿Sabéis? Sabeu de què us parlo? Gràcies. Podríem dir... Deixa'm dir una cosa, que truquin a Ràdio Canet 93794 2002 i que els hi diguin. I que els hi preguntin a veure si ho saben. Yo no sabía que era considerado un deporte, pero voy a decir el balconing. Ah, pues mira. El Mira. Sí. Això que va fer el Palet aquí de casa meva, que ens va fer uns balcònings, no? Doncs sí que és un esport, sí, perquè ara mateix acaba de néixer la Federació Internacional de Balcòning. Aquí teniu un vídeo de lo que és aquest esport. No sé si en Guido s'ha caigut al balcòning. Sí, a veure, potser l'està practicant. És emblemàtic, això, Hòstia, això és surrealista, Mira, ha sortit mullat i tot de la piscina. Home, té el seu perill, Si no calcules bé, pot acabar molt malament, això. Sí. Hi ha casos o no? Hi ha molts casos que no ha acabat bé la cosa. I surten cada estiu, surten uns quants casos. Hi ha el balcòning sense aigua a la piscina? També. També hi ha guiris que no calculen bé i es tiren directament a la piscina sense aigua. També suposo que a l'època del Covid havies de fer el test d'anticovid per sortir al carrer. Per fer el salt del balcòning t'hauries de fer la PCR de l'alcohol, no? Abans. No ho sé. També seria puntuable, sí. Poder era un virus que hi havia ja de balcòning. Déu-n'hi-do, tu. No ho sé. La gent està molt boja, És un esport molt practicat a les Illes Balears i ara que comença l'estiu, doncs mira, aquests de la Federació Internacional de Balcòning han creat la Balcon League i ara estem a la Balcon League 22. Tenen premis? Ho tenen que recollir els seus herederos. Aleshores no hi ha premi Darwin, tio. No, aquí només hi participen els que es moren o es fereixen. Els que acaba la cosa bé, no, després la gent li fa likes en la seva xarxa ja on ho pengin. Aquests ja tenen una liga a part. Hòstia. Molt bé, doncs mira, per acabar el resum del balcòning d'avui, us mostrem la classificació històrica que han recollit aquests de la Federació Internacional de Balcòning, que per cert és un compte de Twitter que es diu Vot que Vota, els podeu trobar al Twitter, tant per un nom com per l'altre. Consideren Catalunya com un estat independent o...? Les víctimes espanyoles estan totes a dintre del mateix sac. Estan totes a la mateixa sac, ja estic. Sí. Posa'm un càmera lenta que m'agradaria poder-ho llegir tot. Doncs, com és evident i com ja se sap, la medalla d'or se l'emporta la històrica, la medalla d'or històrica, se l'emporta el Regne Unit amb 19 morts i 41 ferits. Que són uns quants, i també uns quants pisos d'alçada, perquè aquesta classificació també compten, fan una mitjana entre els pisos des d'on s'han llançat. I tota aquesta classificació la teniu aquí. Medalla de plata per a Alemanya, amb 10 morts i 12 ferits, amb un pis rècord de 12 pisos. Va haver un alemany que es va tirar des del pis 12, que encara que caiguis a dintre l'aigua et faràs mal. Alguna localitat negra, un punt negre, no el trobem per aquí? Se'l porta Magaluf, com a centre del balcòning mundial, és Magaluf, sí. La gent ja compra el tíquet. Una planta, no? O 2 plantes, com a molt. La gent està molt boja.
A mí En fin. hay algo curioso que se me ha pasado por la cabeza ahora mismo y es que los españoles, yo me he emborrachado, no sé, Sí. que diga que no, quién se ha emborrachado, no sé, no me da por tirarme por un balcón, no. No, Ni a una la verdad. piscina, ni no. Bueno, hay gente que, mira, que ahora con todas las redes sociales, que te grábame, que lo colgaremos y al final te caes. Mal. Aquesta classificació és de 2022 o des de que es va crear? Des del 2004. No. Ara, si busqueu pel compte de Twitter, aquest del bot que vota, també surt la classificació, la d'aquest any, la Balcon League. Bot que vota. Bot que vota. És molt mallorquí. Salting. No? Molt mallorquí. Doncs El molt bot bé. del podcast. No, Doncs- podríem trucar un dia d'aquests. Si algun oient, algun seguidor el coneix, sisplau, ens podríeu passar les seves dades i el podríem entrevistar. Seria un bon personatge, no? Doncs sí. Un gran què. Segur que el trobem. Algun dia el portarem al Disculpin. A veure. Doncs molt bé, fins aquí el món curiós d'avui. Ja no tenim més exemples. No sé què us han semblat aquests 3 esports, si em practicaríeu algun d'ells o si... Jo avui la Si us secció animeu a d'avui li posaria el doble rombo, tio. Entre les cabres, el balconi i les orelles que salten soles, Déu-n'hi-do, Sang i fetge. Sang i fetge, Sí. però fent esport, que després fer esport és saludable. És com menjar porc, sí, esport. Sí, és el mateix, esport. Esport. Esport de Mallorca. Sobrassada. Doncs En molt bé, taronges nàvels. si voleu fer esport segur que trobareu el vostre, perquè us n'he portat 3, però n'hi ha moltíssims més. I si trieu algun d'aquests, doncs tingueu preparades les tirites, per si de cas. I poco más. Avui m'agradaria deixar-vos amb un tema de música de la Pandilla Voladora, aquest grup que es va formar el 2013 per 5 genis, com són l'Albert Pla, el Muchachito, Lichis, Tomasito i el Canijo, i ens porten el tema del deporte también se sale. I tant, perquè és un gran enganxe. Hi ha molta gent que es Que les drogues. es deixa la mensualitat a Tu què anava a dir? a BO. No. A l'aigua. Alterofilia. Doncs molt bé. Moltes Espero que us gràcies, agradi Riqui, merci. i Bueno, fins temazo, al proper podcast. Espero que us agradi. Vinga, doncs seguirem més, No deixeu d'escoltar-nos, que hi haurà més mandanga. Me encantan los animales. Mis amigos son camellos, sí. Me encanta montar a caballo y pasearme con mi mono yo. Se sale del deporte, también se sale sin rumbo ni prisa. Se sale del deporte, también se sale. Podemos ayudarte. Los deportistas a mí me han dicho que me curro como los bichos, pero yo tengo recaídas. Si me sigue la policía, se sale del deporte, también se sale sin rumbo ni prisa. Se sale con coraje del deporte, también se sale. Podemos ayudarte. Sumando. El deporte me estoy quitando. Sumando. La fatiguita que me está costando. Viendo cómo le sale.
también se sale, con mi prisa se sale, del deporte también se sale, podemos ayudarte.